Bon dia a totes i tots. Gràcies per estar aquí, en la que arrenquem avui la tercera setmana de la responsabilitat social a Catalunya. La Setmana de la Responsabilitat Social és un esdeveniment anual de tots i per tots i totes, i té com a objectiu principal informar, sensibilitzar i sobretot ser un aparador per mostrar altres formes de fer les coses. I aquí té un paper molt important tant les empreses, les de les grans, però també les petites i la ciutadania. La responsabilitat social és una pràctica cada vegada més estesa a totes les organitzacions, no només en el món empresarial, en el que fonamentalment s'aplica aquí avui, sinó també a les administracions públiques. No estem parlant d'afegir coses supèrflues, sinó que estem parlant d'anar al cor del que és l'activitat empresarial. I justament això el que ens ha d'ajudar no és a posar traves a l'activitat empresarial, perquè ves, ara prou feina tenim per funcionar, només falta que ens haguem de preocupar dels temes socials, ambientals i econòmics i tot això, sinó que tot això el que ha d'aconseguir, com també comentava l'Alejo, és que les empreses siguin millors. Segons la Comissió Europea, amb el seu European Competitiveness Report de l'any 2008, la responsabilitat social empresarial té un impacte positiu en 6 factors de competitivitat, que són els costos d'estructura, els recursos humans, la perspectiva dels consumidors, innovació, gestió de risc i de reputació i rendiment financer. Tothom gestiona i en el moment que es gestiona es pot gestionar tenint en compte tota una sèrie de paràmetres en el que la responsabilitat social és un protagonista o tenint en compte solament algun parcialment, que moltes vegades es pot centrar molt en un aspecte molt econòmic o un aspecte molt finalista. Llavors perd de vista tot allò que pot donar veritablement valor a aquell producte o servei. Ens hem sumat una miqueta més en elaborar un taller per facilitar sobretot que aquests empresaris i empresàries puguin visibilitzar, diria jo, perquè la responsabilitat social la fan cada dia. Cada dia aquest retorn a la societat només creant amb el seu esforç, creant llocs de feina, donant oportunitats. Totes tenen responsabilitat, però és que amb les grans, l'impacte que poden fer les grans i arriben molt més enllà que a vegades a l'àmbit d'actuació que té una petita empresa. Tenemos que actuar de acuerdo a nuestros valores de liderazgo, confianza y compromiso social. Y esa actuación responsable tiene que estar en toda nuestra cadena de valor, desde la obtención de nuestros recursos a la aplicación de los mismos. Tot el tema d'auditories que realitzen els nostres proveïdors són auditades en temes ambientals, socials. Llavors, amb totes aquestes auditories ens donen una certificació que es diu Made in Green, que suposa tot això la producció responsable de les nostres prendes i accessoris. Potser, inicialment, han hagut empreses que han pensat que aquesta demanda de la ciutadania i dels consumidors per uns productes una mica diferent quedava coberta potser amb unes aliances, amb un sector social, pensant que un compra un producte i estan fent una petita donació a un projecte social, però cada vegada més la ciutadania veu que això no és suficient. I on l'empresa pot veritablement fer un gran paper no és en aquella col·laboració, pot ser puntual amb un projecte social o mediambiental, sinó que és en els seus propis processos. Per què treballar amb la responsabilitat social? Perquè nosaltres estem fermament convençuts que les empreses treballin amb la responsabilitat social millora la competitivitat de les empreses. Firmarem un conveni amb el Consell de Cambres de Catalunya per tal que els nostres projectes de cooperació, els projectes avaluats per la cooperació catalana, per l'Agència Catalana de Cooperació, estaran en una bossa de projectes que gestionaran les cambres de comerç, totes i cada una de les cambres de comerç, per tal que les empreses hi puguin acudir a la recerca de projectes possibles per patrocinar. Hem entrat a formar part de la Red Retos, que ja s'ha comentat abans, que és una red nacional que està impulsada des del Ministeri de Trabajo i Migració, i formem part, evidentment, d'aquesta Red Retos. Condició prèvia és tenir una xarxa de responsabilitat social en el territori.
i la tenim. A Rio del 92 va ser el Buix pare, a Johannesburg del 2002 va ser Buix fill, havien estat bloquejant reiterativament un programa per la producció i el consum sostenible, que crec que molts de vosaltres hi podeu estar treballant. Doncs finalment s'ha desbloquejat i així mateix us volia comentar que hi ha 2 paràgrafs específics, els paràgrafs 46 i 47, dedicats a la responsabilitat social corporativa. I s'esmenta, entre d'altres, que es tenen en compte la importància de la responsabilitat social de les empreses. Per aconseguir tots aquests objectius hem dissenyat una setmana ple d'activitats que van dirigides per un costat a l'empresa, a les organitzacions, les administracions, tercer sector, i per un altre costat a la ciutadania per fomentar el consum responsable. Llavors, amb aquestes activitats dirigides més a l'empresa i qui gestiona, fem d'una manera destacada una fira, que és la Fira de Responsabilitat Social, on un pot anar i pot trobar diferents experiències d'empreses que fan bones pràctiques en aquest sentit i les poden conèixer en profunditat. També poden trobar recursos i informació i orientació vària. Després, per un altre costat, aquest mateix dia hi ha tota una sèrie de conferències on s'han pogut, per exemple, amb aquesta darrera edició, conèixer des de projectes innovadors per part de l'administració i per una altra, que ha estat fruit de diferents suggeriments que hem recollit de les 2 edicions anteriors, les conferències d'empreses que explicaven des de la seva vivència com ells han pogut incorporar la responsabilitat social i el que els ha suposat. No volem que ningú ens contracti per tenir gent amb discapacitat, volem que ens contractin perquè el preu és bo, perquè el servei és magnífic, perquè el que fem ho fem ben fet. Si ens han de contactar per caritat, no ens interessa. El nostre granet de sorra tenia que ser el fet de comprar aquests cafès certificats perquè d'alguna manera estàvem potenciant que aquesta gent cuidessin en origen tot el ventall d'estipulacions que els marcaven les certificadores. ¿Y por qué apostamos por la RC? Bueno, pues simplemente por una cuestión de valores, por coherencia, por conciencia, por mejorar, por avanzar y por dejar una huella positiva. Si tomas un poco de tiempo y lo estudias, ves que económicamente es realmente viable. No es muchísimo más caro ser responsable, ser socialmente sostenible. Realitzem també activitats per la ciutadania amb l'objectiu de fomentar el consum responsable i poder informar-los, i per això any rere any hem anat passant diferents documentals. En aquest cas, per exemple, amb el Mitja Pellet, un director americà, que ha estat realitzant una trilogia i hem anat passant cada any alguna de les pel·lícules, per exemple com China Blue, que fa una reflexió amb el tema dels drets humans i les condicions de treball a fàbriques tèxtils a la Xina. L'altra pel·lícula que vam passar, per exemple, en aquesta darrera edició va ser Bitter Seeds, que parla sobre el paper de les multinacionals en les explotacions de les petites produccions, en aquest cas a la Índia. I llavors, a partir de veure aquestes pel·lícules, fem uns debats, on també convidem diferents persones expertes, persones de l'administració, on entre tots podem fer reflexions i anar-nos a casa amb aquesta sensació de que com a ciutadà puc fer coses. Ho fem en 4 eixos, com dic una mica a l'exposició, un d'alimentari, un educatiu. Això va ser la reflexió que ens va portar a certificar-nos en responsabilitat social empresarial. Eix ambiental, perquè com deia, a part que estem certificats com a EMAS, diguem-ne, però el treballar i fer de la cuina també la reducció del màxim impacte mediambiental és un d'aquests valors. I també tenemos una aplicación en Facebook con el cual el consumidor, cualquier persona, puede entrar y entonces hacer un clic y Timberland planta un árbol en Haití, en este caso, en nombre del consumidor. I perquè som una empresa d'inserció social, com també explicaré, on una tercera part de la nostra plantilla, avui som uns 85 treballadors, una tercera part és gent que ve del món d'exclusió social. Ens vam proposar a través del programa Ressort
de fer un diagnòstic amb una consultora sobre bones pràctiques i responsabilitat social. I vam descobrir que moltes d'aquestes mesures que havíem instaurat com a eines per la nostra gestió es podien considerar pràctiques de responsabilitat social i conciliació. Si parlem de compromís social, de calidesa, de voluntariat, de qualitat, de transparència i de transversalitat, que si vosaltres us dediqueu a la responsabilitat social són paraules que sentiu constantment, això marca la nostra línia d'actuació, la línia d'actuació de la Fundació. Per tant, els valors de la solidaritat i de la responsabilitat social estan en el nostre ADN. Una altra de les activitats que fem són els tallers. Aquests tallers també dirigits a la ciutadania, però en aquest cas tant a grans com a petits. I treballem diferents àrees. Per exemple, amb l'aspecte mediambiental fem un taller de biodiversitat i podem conèixer a través d'una passejada com la nostra activitat del dia a dia pot influir també en la diversitat que ens envolta. També van realitzar de consum responsable. Alguna vegada es parla molt del consum responsable, però no, aportar-ho en un taller i poder donar des d'adreces específiques on pot anar a comprar alguns productes amb unes característiques diferents i què tenir en compte en general a l'hora de consumir. Però és molt fàcil, perquè més ràpid, agafa els productes de moda i o d'art reciclat, també com podem utilitzar diferents materials que ja no li donem ús i com a partir d'aquí el podem transformar en un altre producte que ja perquè sigui decoratiu o perquè ens doni algun tipus d'ús podem fer-ho. Que continúa desarrollando muy poco a poco, pero sigue siendo el I per un altre costat tenim una plataforma web. Aquí tenim les diferents activitats. Aquí està tota la Fira de Responsabilitat Social, les activitats del SOCEQUAM, les conferències, la Fira de Responsabilitat Social, empreses socialment responsables. Aquí tenim tot el detall. Aquest any passat, per exemple, ho vam fer a Casa Àsia. I després, a nivell de fira, una cosa molt interessant en la web i que queda durant tot l'any és que podem trobar tant les empreses participants, tot el llistat, com els diferents recursos que s'oferien a l'empresa tant in situ, però després també els podeu trobar via web. Una empresa es pot donar d'alta a través de la web directament, és molt senzill, i per aquí podem trobar, per exemple, en aquesta edició, diferents empreses i entitats que ens convidaven a conèixer-los d'una manera més directa, visitant-los. Una altra de les activitats que fem és el voluntariat, el dia del voluntariat. I llavors aquí convidem a les entitats socials a que puguin convidar a diferents persones a conèixer-los una mica millor i a participar com a voluntari i voluntària en alguna activitat que proposen. En totes les activitats ja portem quasi unes 3.000 persones que han participat en les diferents actuacions durant aquests 3 anys. Què s'està fent a Catalunya, què es pot fer des de Catalunya, què podem fer nosaltres des del nostre teixit empresarial i ens n'anem a què haurien de fer les multinacionals, que per tant és com un salt d'escala. Ja ens posem a parlar de les grans farmacèutiques, ara ens posem a parlar... Per un moment, molt breu, sí, perquè entenguem que aquí hi ha un rol importantíssim dels actors privats a l'hora d'erradicar la pobresa, perquè en cadascun d'aquests nous capítols tenen coses molt importants a fer. En el cas dels drets laborals tenen la responsabilitat, això és política de responsabilitat social, d'incorporar, rigorosament, totes les convencions de l'OIT i tota l'estratègia de treball amb dignitat que ha estat implementant l'OIT en els últims anys. Hi ha la responsabilitat de no organitzar la teva enginyeria fiscal a partir dels paradisos fiscals, de no treballar amb els paradisos fiscals. Aquesta és una responsabilitat social. Podríem posar un quart exemple, que és el del comerç de productes minerals. Aquí, en què consisteix la responsabilitat, en aquest cas, en el cas dels recursos minerals? Doncs no comerciar
El cas dels diamants a Sierra Leone és el més cèlebre, té pel·lícules i tot, no? Però no comerciem segons quins recursos minerals si el beneficiari d'aquest comerç és doncs, un govern corrupte o un govern dictatorial, o si d'aquest comerç el que se'n deriva és el finançament d'una guerra civil, etc. Totes les activitats que realitzem les organitzem des d'Enginyeria Social, que és una empresa d'economia cooperativa, una societat laboral, i l'associació Més Responsables, que és una entitat sense ànim de lucre, fruit de la responsabilitat social d'Enginyeria Social. Tot el que fem, ho fem gràcies, per un costat, a l'esforç d'un gran equip que hi ha darrere meu, i també gràcies al suport de diferents organitzacions d'una forma principal, com pot ser la Generalitat de Catalunya o la Diputació de Barcelona, la Fundació de la Caixa, i després d'una manera més multitudinària i amb productes o amb esforços per part de moltes petites empreses, organitzacions que ens ofereixen els seus recursos. Un objectiu principal que té tot aquest esdeveniment és que arribi a la gent, perquè si no aconseguim que arribi, per més esforç que posem no servirà de molt.